és un festival de música que venen artistes aquí independents a fer conèixer amb la seva música i bueno, nosaltres els ajudem amb els nostres recursos tècnics i ells ens ajuden amb l'aprenentatge que adquirim a l'escola. Jo faig el rol de vídeo. M'agrada aquesta feina perquè l'apartat de retransmissió i vídeo és una de les coses que més m'agrada. El meu rol és ser tècnic de so, juntament amb en Pol i en Marc, que estem ara fent el muntatge dels micròfons, la taula de so, la taula de realització de so, i estem fent les preparatòries. Jo soc la regidora del tercer dia, juntament amb els meus dos companys, i els regidors el que fan és coordinar els equips tècnics, fer que es compleixin els horaris i parlar amb els artistes. Bona tarda, nosaltres som Hallucinox i estem molt contents d'estar aquí aquesta tarda a l'Indaia Fest. I res, estem aquí perquè és un projecte molt ben parit dels alumnes i també a part perquè vindrem a presentar el nostre primer disc, My New Genesis, que va sortir l'1 d'octubre. I res, el podreu sentir aquí a l'Indaia Fest.